Hi havia una vegada uns alumnes de primer d'ESO que van versionar contes populars. Esteu a punt per endinsar-vos en les seves històries? Doncs pareu bé les orelles, perquè comencen. Som-hi! El clarinetista de Melin. Fa uns quants segles, quan a pobles i ciutats la gent mai no estava tranquil·la perquè després d'una època de bonança sempre venien anys terribles, la vila de Melin va viure una història extraordinària. Tot semblava que anava bé a Melin, fins que un dia van començar a aparèixer rates i més rates per tot arreu. No se sabia d'on venien, però el cas és que cada cop n'hi havia més i res no les aturava. Entraven a les cases, es menjaven tot el que trobaven al rebost, molestaven a tothom i ni gats ni rateres aconseguien fer-les fora. Al contrari, semblava ben bé que s'enriessin dels invents que s'empescaven els vilatans per treure-les de sobre. Farts d'haver de suportar les rates tot hora, homes, dones, grans i petits van anar a veure l'alcalde perquè els donés una solució. Això no es pot aguantar, cridaven enfuriosats els vilatans. Aquestes bèsties se'ns acabaran menjant a nosaltres. Ja heu de fer alguna cosa. Les rates a nosaltres, les rates a nosaltres. Fora rates, fora rates, cridaven manifestant-se. Si en algun moment l'alcalde, fet el despistat, us puc ben assegurar que ara, amb el seu equip, va posar fil a l'agulla. Però per més voltes que li donaven, no sabien com solucionar-ho. Fins que un dia va tocar a la porta de l'Ajuntament un músic del carrer, un clarinetista que ha vingut de terres llunyanes on es començava a parlar de la misteriosa invasió de rates de Melin havia arribat disposat a ajudar. Doneu-me un saquet ple de monedes d'or i demà de les rates no se'n dirà ni mu. Compte-hi, va fer l'alcalde, que ja estava desesperat. I aquest va ser el tracte que van pactar. Tan bon punt el clarinetista va tocar quatre notes, milers de bestioles van sortir a tots els racons per seguir-lo. Amb pas ferm i decidit, el jove s'allunava de Melí fent sonar la melodia màgica i emportant-se tots els animalons. L'endemà, quan el clarinetista va tornar a l'Ajuntament per cobrar, l'alcalde va dir-li que no li pensava pagar res, perquè havia estat una feina molt fàcil que hauria pogut fer qualsevol. El clarinetista, molt enfadat, va decidir que es venjaria d'aquell poble i que més ho faria amb l'ajuda de les rates. Sí que va esperar que es fes de nit per tornar a Melin i posar en pràctica el seu perillós pla. Robaria tot l'or del poble. El clarinetista havia hipnotitzat les rates amb l'objectiu de que robessin l'or de totes les cases. Al cap de pocs minuts, les rates van començar a aparèixer carregades de joies, monedes, corones i altres objectes de molt de valor. L'endemà al matí, el poble es va tornar boig. L'alcalde va sortir al balcó i va sentir els crits dels vilatans. On és el meu anell de casament? On són totes les meves monedes? Els vilatans no sabien què havia passat, ni tampoc com podien solucionar-ho. Així que tots junts van decidir anar a demanar ajuda a l'alcalde. L'alcalde, espantat, va dir: primer de tot, hem de trobar el responsable d'aquest desastre. Mentrestant, uns quants carrers més avall, un nen que estava jugant havia trobat una rata morta a terra. Que curiós, perquè les rates feia dies que havien desaparegut del poble. Però el més sorprenent va ser que la rata duia una corona a la boca i que tenia els ulls de color lila. El nen va portar la rata a la seva mare, que en veure'l va fer un crit. Però, què fas amb la corona del rei? I deixa aquesta rata a terra immediatament! Quan l'alcalde es va assabentar d'aquest fet, es va posar molt furiós i va dir: això ha de ser cosa del clarinetista de Melin! El poble va decidir anar a la recerca del clarinetista de Melin. Tots van sortir ben armats. Després d'unes hores de buscar-lo, van trobar el clarinetista de Melin al mig del bosc, dormint tranquil·lament en una petita cabanya. Els vilatans el van lligar a l'arbre més proper, van agafar els objectes robats i van tornar al poble amb totes les seves pertinences. Un cop van ser a Melin,
van fer una festa per celebrar que havien aconseguit fer fora les rates i que havien trobat els objectes robats. Però el clarinetista, que havia aconseguit deslligar-se de l'arbre, volia venjança. No va dubtar ni una mil·lèsima segon i va anar a buscar el clarinet dins de la seva cabana per invocar tot el seu exèrcit de rates. Amb les seves melodies, va ordenar a les seves estimades rates que tornessin al poble. Un cop allà, acompanyat d'un 1,5 milió de rates, va tocar tot pulmó una altra melodia, que fins i tot va despertar l'alcalde. Aquest va sortir a veure què passava al seu petit regne. I des del seu balcó va poder presenciar com les rates tornaven a envair el seu poble. Des de la primera nota, totes les rates van dirigir-se a buscar aquells objectes que contenien or. I a poc, les rates van acabar de saquejar tot el poble. Altra vegada. Però de camí a la tornada de la cova, van cometre un error. I és que van deixar un rastre d'or al seu darrere. En veure-ho, l'alcalde tenia clar el que havia de fer. Seguir el rastre d'or, però no ho volia fer personalment, perquè tenia por a aquelles miserables rates que se'l mengessin viu. Així doncs, hi havia tres esclaus lligats a les masmorres del castell i els va prometre que si recuperaven l'or els deixaria lliures. Els tres esclaus van arribar a la porta del clarinetista, ell els va convidar a passar i es van posar a plorar. Ens ha enviat l'alcalde del poble i vol que torneu tot l'or que heu robat. Si nosaltres ho aconseguim, ens deixarà lliures. Però si no, ens farà tornar a aquelles masmorres, humides i fosques amb els nostres pobres companys. Va explicar un dels esclaus. En sentir això, el clarinetista va pensar que havia de fer alguna cosa per ajudar els pobres esclaus. Tant els tres que ja coneixia com a tota la resta. El clarinetista va decidir enviar una rata amb una carta lligada a la seva pota als esclaus de les masmorres. Un d'ells, que era l'únic alfabet, va llegir la carta escrita pel clarinetista, que preguntava si aquella mitjanit volien sortir de les masmorres. Tots tenien ben clara la resposta. A mitjanit, els quatre nois van arribar a l'entrada de les masmorres, amb unes quantes rates. De manera sigilosa i amb l'ajuda de les rates van aconseguir trencar els candaus. Els esclaus van sortir d'aquella presó amb molta pressa. Un dels soldats els va veure fugir, però no es van forçar a perseguir-los perquè sabia el que li passaria. En arribar a la seva cabanya va començar a discutir què podien fer per acabar de maleir el poble, ja que per ells tot eren malsons. Un dels esclaus va proposar cremar totes les cases, però el restre no hi va estar d'acord perquè creien que era massa cruel. Havia de ser alguna cosa que els afectés de per vida, però que la gent del poble encara pogués conservar les seves cases. I després d'una escona, un esclau que en tenia de química va tenir una idea. Va dir que fabricaria un producte amb l'or de les rates i que seria molt molest i que es quedaria per sempre al poble. Des de dalt de la muntanya, el clarinetista va tirar el pot petit de vidre amb aquella mala olor que es va anar impregnant pels carrers del poble. D'aquesta manera, el clarinetista havia trobat venjança i amb tot el seu poder va tocar altre cop una melodia que, a més de controlar les rates, va haver un portal a un món paral·lel, on els esclaus, les rates i ell van poder viure feliços i sense cap preocupació per sempre més.